Avui hem decidit pujar al Gony d'en Valira per una de les seves canals de la cara nord. Bé, des de les pistes de Creu Roig, aquesta és la primera imatge que tenim del Gony. Déu-n'hi-do, quin temps. Bé, atrevessem les pistes i anem a buscar la canal. Evidentment el temps no acompanya. Tot i així, tirem cap amunt. Aquí la tenim. Agafarem la canal de més a l'esquerra, la que normalment es fa servir per pujar. La de més a la dreta, normalment, és la que tothom fa servir per baixar. En aquesta fotografia de l'estiu, podem veure clarament quina és la canal per la qual hem pujat. Les nevades de la nit anterior han deixat un bon gruix de neu, com es pot veure. I entrant amb els que ens enfonsem un pam i mig ben bé. De moment el gran pou es clava bé i podem avançar. El primer tram no presenta gaires dificultats, excepte el fet d'haver d'anar lluitant amb la gran quantitat de neu que ha caigut aquesta nit. Vinga, aquí la tenim. S'ha enclavat el piolet. Més endavant, el gruix del neu disminueix força i és força més fàcil d'avançar, tot i que en algun tram també hi ha dificultats per clavar el piolet. Aquesta és una canal curteta, tindrà escassament 200 metres i a dalt de tot ens deixa a pocs metres del cim del Gony d'en Valira. Aquí la Montse sembla que s'ho miri molt. Bé, no hi ha problema, vinga, endavant. Una mica duret, a la Montse li costa una mica de clavar el piolet, però bé, avançant bé. És l'únic tram mixt que trobarem en tota la canal. Tampoc, sense excessives dificultats, passarem com uns esglaons. A partir d'aquí ens assegurarem per fer l'últim tram, per passar aquests esglaons i l'últim tram que vindrà ara ja una mica més inclinat. I d'aquí la canal s'inclina més i a sota de la neu pols trobem gel, força dur, però podem avançar, el que tampoc clava. Ara serà ella la que passi davant i un cop superat aquest últim trosset, a dalt, la Montse intentarà muntar una reunió per assegurar-me a mi. La carena està plena de neu, moltes cornises, per la banda nord, moltes cornises. Decidim seguir la carena el que puguem. Força abans de la portella ja girem cap a la dreta, en direcció cap a la vall i tornant cap a les pistes. Sembla que finalment el cel s'obre. Llàstima no ho hagi fet abans. El dia ara comença a obrir-se i...
Finalment sembla que el cel s'obre. Potser hem baixat massa, massa d'hora i haguéssim hagut d'esperar-nos a dalt, però vaja. Ara el dia és espectacular. Tot i així, un gran dia i hem disfrutat a tope. Aquest vídeo el dediquem a en Salvador, el nostre company, que en aquests moments està convalescent d'un petit accident fent esquí de muntanya. Esperem que molt aviat estiguis un altre cop amb nosaltres.